a tothom i benvinguts a una nova edició de l'últim revolt, avui Gran Premi de França de MotoGP. I avui estic jo sol, perquè hem tingut molts problemes tècnics amb els companys, que hem de parlar amb en Joel Oliva, i per tant avui estaré jo sol. Serà una mica estrany, no ho he fet mai així que serà com parlar a mi mateix, però bé, espero les vostres opinions també, a poc, i que ens aneu dient. Abans, però, avui vull fer dues editorials, a més tinc temps, així que fantàstic, no? Avui em toca parlar, espero no quedar-me sense veu, Posem-nos serios. Primer de tot, l'editorial sobre MotoGP, i després vull fer una editorial més en clau catalana i què significa pel motorsport els resultats de les eleccions. Vaig primer amb la primera, és a dir, el MotoGP cada cursa està sent millor. Podríem esperar que un Marc Márquez estigués tercer en el campionat ara fa un any? Jo crec que no, ningú. Podríem esperar, evidentment, que Martín i Bagnaia es disputin al Mundial, sí, però Marc Márquez no. Marc Márquez està fent tornar tota l'afició catalana i espanyola les ganes de tornar a veure MotoGP. I això penso que només ho aconsegueix Marc Márquez. La qüestió és, què hi ha després de Marc Márquez? Pensem-hi. Perquè aquests anys sense Marc Márquez el circuit estava buit, o estava a la meitat de capacitat. Pensem, quin és el futur després de Marc Márquez? Perquè no ho tenim clar. I aquí entro en el segon editorial, si voleu. És a dir, el resultat de les eleccions ens dona que, en aquest cas, el govern de Catalunya no seguirà a la Generalitat, un govern de Catalunya que és el que està apretant perquè hi hagi el contracte de Fórmula 1 fins al 2031, i el de motos, i a més és el que més inversió ha fet en el circuit i més està promocionant, diguéssim, el circuit de Catalunya. Més infraestructura li està donant, només cal veure les obres que estem fent. A més, ha entrat la Fira de Barcelona com a gestor del circuit. La qüestió és, i ara què? Perquè també tenim la Fórmula 1 en català a TV3, només el Gran Premi de Montmeló, igual que el de MotoGP, només el de Montmeló. N'hi ha prou? On és la cultura a Catalunya sobre el motorsport, sobre el món de les carreres, sobre anar a les carreres? Està clar que n'hi ha uns quants nous, i això ens agrada, i hi ha gent nova que descobreix aquest món, però amb aquest món tan digitalitzat estem perdent les ganes d'anar als esdeveniments, o, millor dit, els americans ens han de rescatar per anar als esdeveniments, perquè veiem en Fórmula 1 han entrat els americans ara ja fa 7 anys més o menys, i Fórmula 1 fa més carreres que mai i les omple totes, però Le Mans MotoGP ple fins dalt, 120.000 persones diumenge, increïble, rècord d'espectadors un any més, ja en porten 2 seguits, i en canvi que Montmeló aquest any penso que hi haurà més gent per Marc Márquez. I com deia abans, què és de Catalunya les motos sense Marc Márquez? Exacte, algú sap, algú que puja? Sí, tenim Xavi Artigas, Albert Arenas i a Moto3 i el FIMCEP Repsol, campionat júnior. Hi ha cotxes? Sí, tenim a Pepe Martí. I després, qui hi ha? No hi ha feina. La feina política que s'està fent és per mantenir les carreres, però la feina de la cultura catalana, d'anar a veure les carreres, la cultura de la gent que va a veure les carreres, després animar-se a córrer, i després que hi hagi aquests suports per córrer. Jo recordo la generació de Riveras, de Costa, de Nil Montserrat, que tots eren pilots circuit de Catalunya. No cal tampoc malgastar els diners i invertir-los en un pilot, però sí que cal crear un bon condicionament, no només pels espectadors o perquè ens vingui gent de fora a veure les carreres o per omplir les grades de 2 curses, sinó que cada cursa estigui plena. Tenim la sort de tenir un circuit molt ben ubicat, el millor d'Espanya, en tots els sentits, bona ubicació, bones instal·lacions, ple de serveis al voltant, ben comunicat. Això no ho pot dir ni Jerez ni Motorland, que són els dos que ens podríem equiparar, o inclús València, que València sí que es podria semblar a nosaltres,
però és un circuit que en instal·lacions es queda curt. Ningú es pot comparar amb Montmeló i ningú està fent la inversió de Montmeló. El que toca ara és no només als polítics, sinó a la gent d'aquí a Catalunya, de dir, els que seguim el motorsport, de dir, escolta, això seguirà per sempre? Haurem de veure-ho. De moment, gaudint del camí. Ara presentaria el Joel, no està. Per tant, anem a fer un repàs de notícies. Serà una mica estrany avui, la veritat, perquè m'agradaria donar pas a tothom. Anem a fer avui m'he allargat amb l'editorial, però bé, ja m'enteneu. Anem a fer un repàs de notícies, doncs el que dèiem, a MotoGP hem tingut victòria tant dissabte com diumenge de Jorge Martín, que el que dèiem, va guanyar el dissabte, i diumenge va aconseguir imposar-se a Marc Márquez, una remuntada espectacular, i de Pecco Bagnaia. També hem tingut més notícies, perquè aquest cap de setmana s'ha disputat la Fórmula 4 espanyola, en què hi hem assistit. Hem tingut allà en Joel Oliva i l'Adri Herrero, col·laboradors d'aquest programa, i sorprenentment el rookie de les Illes Balears, Lucas Fluixà, ha aconseguit la primera victòria de la temporada. De fet, n'ha aconseguit 2 de les 3 curses, una en polèmica. La veritat és que ara n'extendrem més la informació, però Lucas Fluixà, que marxa líder del campionat de Fórmula 4 espanyola, un campionat en què només us dic que 29 pilots estan en una segona classificació, i això no passa a la italiana. Per tant, jo penso que podem dir que és el campionat més competitiu de fórmules que hi ha ara mateix, almenys en quant a Fórmula 4. També hem tingut victòria de Luna Fluixà de nou a València, aquest cop en el Champions of the Future Program. La pilot balear, germana de Lucas Fluixà i de Lorenzo Fluixà, es va endur la victòria el dissabte i el diumenge va quedar en segona posició. Per tant, uns bons resultats per Luna Fluixà, que segueix líder del campionat a la categoria sènior. També hem tingut victòria de Ramon Godino en el Campionat de Catalunya d'Enduret, un cap de setmana en què hem tingut el que dèiem, el Campionat de Catalunya d'Enduret a Massanet, i un cap de setmana en què hem tingut com a pilot del cap de setmana a Àlex Palou, que ha guanyat el Gran Premi d'Indy, i aquests dies, ahir i avui, ja han començat a entrenar per les 500 milles d'Indianàpolis. Per tant, veurem de què és capaç Àlex Palou, que comença el mes de maig, el mes més important del motorsport de l'any, que tenim les Indy 500 i tenim el Gran Premi de Mònaco. Veurem de què és capaç Àlex Palou, de fer història o no. També s'ha presentat el Fórmula 1 Barcelona Fan Festival, que des de la Casa Ametller, doncs, els representants polítics van explicar que en ple Passeig de Gràcia, i amb el modernisme que envolta el Passeig de Gràcia, la Fórmula 1 doncs, farà un esdeveniment. Després ampliem la notícia. També dir-vos que el pilot dels Països Valencians d'animació, el pilot de Santa Pola, ha presentat un nou servei de coach. És un pilot que el tenim, és pilot fórmula ràpida i que va més enllà, no només de competir diguéssim en la Ultimate Cup, sinó que a més doncs, està, gràcies als seus estudis d'enginyer, està fent d'enginyer en un equip de Fórmula 4 i a més està fent de coaching de pilots de karting i de fórmules. Per tant, un servei bastant complet el que tenim i que també explicarem més aviat. També hem tingut Fórmula 4 britànica, en aquest cas victòria de Fairclough, que també va aconseguir la pole position, com deien, a Brands Hatch. També notícia així a Ferrari sorprenent, perquè Loic Serra i Jerome D'Ambrosio doncs, entren a l'equip Ferrari després d'estar en diferents rols a Mercedes, una cosa ben estranya, ja que sabem que D'Ambrosio era pràcticament la mà dreta de Toto Wolff. I també hem tingut Fórmula E, on victòria, en aquest cas de KCD, després una remuntada espectacular des de la 21a posició, amb Da Costa guanyant la cursa del diumenge per davant de KCD. També hem tingut un Mundial de Resistència, una gran actuació de Miguel Molina, que ha fet podi a les 6 hores de Spa-Francorchamps, en què se les han endut el dorsal número 12, el J, l'equip J, després d'una bandera vermella i en què s'ha hagut d'ampliar la
cursa. Victòria, en canvi, del Porsche en la categoria de GT3. Ara ampliarem més les distàncies, la informació. Bé, en tot cas, comencem amb MotoGP, el que dèiem, doncs Jorge Martín, que va guanyar la cursa llarga de MotoGP de Le Mans, el pilot de la comunitat madrilenya, doncs van dur un duel a 3 entre Pecco Bagnaia i Marc Márquez, un Marc Márquez que en realitat va anar remuntant des de la 13a posició fins a avançar a Pecco Bagnaia a falta de 3 revolts de la línia de meta. Ara Martín li treu 38 punts a Bagnaia, 40 a Márquez, que es fica tercer en el campionat, empatat amb Bastianini. Un Marc Márquez que, el que dèiem, va fer una remuntada espectacular i que això fa que revifi la passió per MotoGP, almenys aquí a Catalunya. Una cursa que va tenir una gran sortida de Pecco Bagnaia, a diferència del que va passar a la cursa sprint, un Bagnaia que es va ficar per davant de Jorge Martín i d'Aleix Espargaró, mentre Marc Márquez anava remuntant, intentant emular el que va fer durant el dissabte. Un Marc Márquez que bé, també van tenir una bona sortida de Brad Binder en primera instància. Bagnaia i Martín anaven fent la seva pròpia cursa i poc després, a mig segon, doncs estaven Espargaró, Di Giannantonio lluitant, mentre Viñales, Márquez i Bastianini se'ls hi acostaven. Un Bastianini que després tindria una penalització i un Bastianini que també va tocar ja va avançar i va tocar molt tard a Aleix Espargaró, que es va sortir de pista i va perdre posicions, però no el van penalitzar per això a Bastianini. També vam tenir la primera caiguda de Pedro Acosta, el rookie de l'any pràcticament ara mateix, de moment ho està sent, doncs va superar a Viñales, es va arribar a ficar cinquè, però el revolt 8 va caure. Una pena perquè portava una molt bona temporada. Finalment, doncs això, el que dèiem, Márquez va anar remuntant i finalment va aconseguir avançar a Bagnaia, que va veure que no va poder avançar Martín, tot i que els 3 pilots van arribar junts, però clar, l'avançament de Márquez no va permetre a Bagnaia intentar l'avançament sobre Martín, un Bagnaia que es va conformar amb el tercer. I bé, recordar que ara tindrem una setmana de descans i els dies 24, 25 i 26 de maig es celebrarà el Gran Premi de Catalunya, al circuit de Barcelona-Catalunya, amb presència de forma ràpida. Evidentment, allà estarem amb l'Ainoa i la Caral d'aquí, forma ràpida. Bé, MotoGP, què podrien destacar? Doncs, per exemple, a mi em va agradar molt, al final les Aprilies van anar força bé, diguéssim, tot el cap de setmana. Sí que és veritat que els hi va faltar aquest puntet més, però el que està clar és que si Marc Márquez està aconseguint el que està aconseguint amb la moto de l'any passat, què faria amb la moto que té Martín i Bagnaia? És que clar, és un tema que ens hem de plantejar, la veritat, perquè és molt bèstia, és bèstia. També és bèstia, efectivament, Bastianini, no? Que ara ja torna a tenir el ritme i torna a estar allà, veurem què passa. I també que portem diversos dies dient, no? Però bueno, aquesta cursa va ser dura, van acabar pocs pilots, però qui no va acabar de nou va ser Jack Miller, que jo crec que ja pràcticament el seu seient a KTM té el nom de Pedro Acosta, perquè no està entregant els resultats comparat amb el seu company d'equip Binder, que sí va aconseguir acabar la cursa i va acabar 8è, inclús per davant d'Aleix Espargaró, que deien que va fer un molt bon paper. I també estava fent molt bon paper, anava 6è, Fabio Quartararo, i va caure el pilot francès que corria a casa i estava fent la seva millor cursa de l'any, anava 6è. Per tant, una autèntica mala sort, la veritat, pel pilot, pel campió del món del 2021. Ara mateix en el campionat de MotoGP, doncs el que dèiem, Martín primer, seguit de Bagnaia 38 punts, Márquez i Bastianini empatats amb 89 punts, estan a 40 de Martín, i després està Maverick Viñales 5è en 48, Acosta 6è per davant de Binder. Per tant, molt igualat el campionat del món de MotoGP, tot i que clarament Martín amb una victòria, amb una cursa i mitja d'avantatge, de fet una cursa i un sprint, per tant un cap de setmana d'avantatge com a mínim té,
està tranquil, diguéssim, a la primera posició, però veurem perquè queden molts grans premis i hi ha ganes de que la MotoGP vinguin aquí a Barcelona. En canvi, Moto2, doncs, bé, vam veure que Sergio García Dols va aconseguir escapar-se i va liderar el primer doblet de l'Empty Helmets MSI amb Ai Ogura, que torna al podi a la segona posició, seguit d'Alonso López a la tercera. Joe Roberts, que venia de líder del campionat, va quedar quart en aquesta lluita amb Alonso López pel podi i per tant això ha fet que perdi el liderat del campionat. També tenim Albert Arenas, que va ser 9è, i Izan Guevara, que torna en les primeres posicions amb la 10a posició, mentre que el català Jeremy Alcoba va ser 11è. Destaca també, doncs, més enrere trobaríem de nou Jake Dixon, 17è, de nou mala actuació. L'andorrà Xavier Cardalús, 21è. Manu González va caure després d'estar a les primeres posicions i també va caure el català Xavier Artigas, que la veritat està sent una campanya molt dura per ell a Moto2. Recordem que ell tenia previst córrer aquest any a Moto3 i li està costant aquest any a Moto2. I el que deia, en canvi de líder en el campionat, Sergio García Dols doncs, es fica primer amb 7 punts d'avantatge sobre l'antic líder Joe Roberts. El segueix Fermín Aldiguer a 26 punts, Déu-n'hi-do. Ai Ogura fica a la quarta posició, per tant torna a les posicions capdavanteres. Ja deien que estàvem esperant, ho vam dir en diversos programes, que esperem Arbolino, esperem Ogura i que sembla que no arribaven. Doncs Ogura ha arribat, Arbolino el tenim encara a la 13a posició, però bueno, de moment està allà, veurem perquè queden moltes curses encara. I el que dèiem, Alonso López 5è en el campionat, seguit d'Aaron Canet, Manu González, que ha perdut moltes posicions amb el seu primer 0 d'aquest any, i Albert Arenas, que està sent molt constant i està ara mateix a la 8a posició, amb un altre català seguit d'ell. Dos catalans tenim el top 10 de MotoGP, que és Jeremy Alcoba, 9è, i també puntuant a cada cursa. Per tant, molt bones actuacions els catalans. En canvi, per l'altra banda, doncs tenim Xavier Artigas bastant avall a la classificació, o inclús Xavi Cardalús també bastant avall. Però bé, són curses, Moto2 doncs, que ens va donar aquest espectacle, igual que Moto3, que ens dona un espectacle molt gran sempre, i al final ja comencem a veure els rols, no? I veiem clarament que això és Alonso contra Holgado, amb Beiger per allà al mig, i va ser un final tu a tu. Bueno, no va ser un tu a tu perquè corrien doncs pràcticament 8 motos per guanyar, però finalment va ser Alonso, el colombià resident a Madrid, que va guanyar la cursa de Moto3 amb Holgado a la segona posició, seguit de Berger i Esteban amb el top 5 tancat per Hortolà. Destaca també doncs, Adrián Fernández a la 6a posició, amb Rueda 8è i Àngel Piqueras a la 10a posició. Joel Kelso, que recordem viu a Catalunya, 13a posició, amb David Almansa tancant els punts a la 15a. Una cursa en què vam veure doncs, que el Boe Motorsports, en Kelso, va ser el millor perquè David Muñoz va tornar a caure. Ja sembla un dels habituals a caure, un David Muñoz que esperava una mica més aquest any i encara no està acabant de trobar el ritme. I en el campionat de pilots la veritat és que bueno, la cosa segueix igual, és a dir, ja havíem dit els dos que estan lluitant i ara tenim a Holgado primer, però per un punt sobre David Alonso, amb Beiger a 32 punts Holgado, i després ja tindríem Hortolà 44 i Kelso 5è ara a 52 punts després d'aconseguir el seu pitjor resultat de la temporada. David Muñoz 6è, té 2 zeros, Qatar i la caiguda de França, per tant pesa molt això amb ell. Per tant, aquests 6 pilots, no, que serien els que més han destacat aquest any, doncs està bastant obert encara el campionat de Moto3, encara que hi ha 30 punts respecte a Beiger i pot canviar molt el campionat. Recordem grans remuntades d'Izan Guevara, per exemple, fa un parell d'anys. Per tant, veurem què passa. Bé, tanquem doncs MotoGP. Avui no hi ha debat perquè no puc debatre amb mi mateix i no poden sortir noves idees. Per tant, avui farem una mica d'ampliació d'informació. I anem a parlar doncs, de Lucas Fluixà. Aquesta és la gran revelació de la Fórmula 4, el pilot mallorquí doncs, que va aconseguir no només una victòria, sinó 2 victòries aquest cap de setmana i surt líder del campionat, tot i que la tercera cursa va tenir un accident
i bé, va haver polèmica perquè corrien al circuit del Jarama i pràcticament cada vegada que havien de treure la grua, a part d'haver-hi el safety car, evidentment, doncs costava molt treure els cotxes i inclús es van treure moltes banderes vermelles, va haver retrasos, per tant aquí l'organització no va estar gaire contenta ni tampoc els equips, però el que dèiem, Lucas Fluixà, que se'n va primer del campionat, Lucas Fluixà, doncs que ningú s'ho esperava. Sí que dèiem que podria ser dels primers, que podria estar allà, perquè havíem de tenir en compte que nosaltres esperàvem que Cárdenas i Peebles estiguessin més amunt, ja que venen de guanyar el campionat preparatori, que és la Fórmula 1 Interseries, però aquesta setmana no, res de res. El que dèiem, victòria de Fluixà, i després en les dues curses, i després Thomas Strauben, que és qui va guanyar la segona cursa i està segon al campionat amb 35 punts, seguit de Keanu Alesari amb 33, Basis Gladish amb 25 i tanca el top 5 Ernesto Rivera. Enguany no hi ha cap participació catalana, l'any passat teníem a Eric Gené, però tenim equips catalans com el Nou Motorsport, tenim equips valencians com Tecnicars, GRS, entre d'altres, Campos, evidentment, un equip Campos que va destacar que tenen dos equips dintre la competició i que corrien amb l'escut del Rayo Vallecano perquè és un dels equips que patrocina el patrocinador principal de Campos. Per tant, doncs mira, aquesta curiositat. Entrem al terreny local, que dèiem, Campionat de Catalunya d'Enduro a Massanet. Ramon Godino va guanyar la categoria SOT 16 a l'Enduret de Massanet amb el temps més ràpid, seguit de José Manuel Pellicer. I bé, també vam tenir Campionat de Catalunya de motocross grans i també Campionat de Catalunya Promo Cup, en què Santiago Iglesias va guanyar les dues curses i Leo Middleman va liderar la categoria Promo RAC. 3 temps. També hem tingut trofeu català de Supermotar amb Eduard Batriani i Daniel Carú completant el podi amb Max Serra amb la victòria. Bé, seguim perquè el que dèiem, Fórmula 1 arribarà a Barcelona. Tindrem a Barcelona ciutat, allí es va presentar doncs, aquesta notícia que al Passeig de Gràcia doncs, tindrem aquest Fan Festival, no? Fórmula 1 arriba el mes que ve, arriba per Sant Joan a Montmeló i bé, doncs es va presentar aquest Fan Village que hi haurà a la plaça Catalunya, en què tindrem doncs, un entreteniment en viu amb un escenari en pantalla gegant que transmetrà la classificació del Gran Premi en directe, també oferirà entreteniment i concerts nocturns. Estem parlant de la plaça Catalunya, on hi haurà el Fan Village, no al port, no, a la plaça Catalunya, l'epicentre de Catalunya. També tindrem exposició de monoplaces, els visitants podran admirar de prop alguns dels monoplaces més emblemàtics de Fórmula 1, hi haurà rèpliques d'un box, d'un podi, d'un trofeu i la gent podrà anar a fer-se una foto. Per tant, diguéssim que la Fórmula 1 entra del tot a Barcelona i la gent podrà viure aquesta experiència totalment gratuïta, a més. També hi haurà simulació de pitstops i botigues de marxandatges, a part del esperadíssim roadshow, que ja fa temps que circula el rumor, i que hi haurà el roadshow el 19 de juny a les 6 de la tarda. Alguns dels pilots més importants de Fórmula 1 doncs, rodaran, i segurament també el català Pepe Martí. També hi haurà un fans fòrum després del roadshow del 19 de juny de 7:45 a les 9, en què els aficionats podran interactuar amb els pilots de Fórmula 1 i conèixer-los. Per tant, és una oportunitat única, i en aquesta presentació que s'han esperat després de les eleccions, doncs, Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball de la Generalitat i president del Circuit de Catalunya, doncs va comentar el següent, que el de 2024 serà el millor gran premi que s'hagi celebrat en el Circuit de Barcelona-Catalunya. La ciutat de Barcelona viurà enguany una proposta innovadora i extraordinària amb la ciutadania com a protagonista clau en tots els esdeveniments que s'aniran produint. El circuit, la ciutat de Barcelona i la Fórmula 1 conformen una història d'èxit imprescindible. Bé, veurem de què és capaç. També des de Barcelona, el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Barcelona, David Escudé, va destacar que l'Ajuntament ha intensificat al màxim la relació amb el circuit. Això està bé, hem de dir, perquè ara últimament no era així, i que volen acompanyar-li en aquesta nova etapa amb tota l'ambició possible, i per tant Barcelona és una de les millors ciutats del món per acollir esdeveniments esportius, i per tant doncs aquest roadshow que es farà
el 19 de juny, i que després tindrem el Fan Village durant el Gran Premi, però a la plaça Catalunya. I el que dèiem també, doncs, Dani Macià, que obre el seu servei de coaching, pilot, expilot de Fórmula 4, ara pilot de resistència, doncs, que farà aquest servei de joves, farà el servei de coaching als joves pilots enfocats en el Campionat d'Espanya de kàrting i el Campionat de Comunitat Valenciana per tal de millorar el rendiment dels pilots i que ell pugui ensenyar les claus de l'èxit, perquè té 5 subcampionats a Espanya, i per tant aquestes claus de l'èxit que podrà ensenyar. És un servei privat i que estarà al circuit de dijous a diumenge fent un seguiment exhaustiu de tota la sessió, en què enviarà documents previs als esdeveniments amb detalls i coses a tenir en compte, i després desenvolupant a partir d'aquí. El més important és a la pista. Durant els esdeveniments, Dani Macià realitzarà un seguiment de telemetria i càmeres on bord, i així al final del dia farà el seu informe i la seva anàlisi explicant els punts en què ha de millorar el pilot de cara a la jornada següent. A més, aquest coaching és diferent a la resta de competència, no és simplement acompanyar o estar amb el pilot, sinó que també usarà, diguéssim, tot el que ha après de la enginyeria de Fórmula 4 i l'aplicarà en el motorsport, l'aplicarà a karting amb un seguiment del pilot, doncs, més innovadora. Per tant, bé, enginyeria aplicada en el coaching de pilots. Veurem com es desenvolupa i veurem Dani Macià aquesta setmana. I el que dèiem també, hem tingut Fórmula 4 britànica en què Digon Faricroll doncs, es va adjudicar la pole position i la victòria al circuit de Kent, al circuit de Branchage a Kent. També hem tingut, doncs, això, la notícia destacada de que Loic Sorra i Jerome D'Ambrosio entren a Ferrari i per tant veurem, entraran a partir de l'1 d'octubre, veia data també, perquè s'han d'esperar, doncs, aquests 6 mesos per tal d'entrar en un equip quan estan deixant un equip. I finalment el que dèiem, victòries de Cassidy i de Costa a la Fórmula E i podi de Miguel Molina a Hypercars. Per tant, bé, un cap de setmana molt intens pels catalans, i nosaltres ho deixaríem aquí perquè no tinc molt més a dir-vos, la veritat. Ens agrada debatre i avui, doncs, fem això, fem així urgentment per donar-vos la informació i que la tingueu, i nosaltres ens veiem dimarts que ve, doncs, per parlar del Gran Premi de Fórmula 1, crec que tenim, no? Ja, perquè ja no para, això no para. Gran Premi de l'Emília Romanya. Ja ens veurem el dimarts que ve, doncs, amb l'Adrià Herrero, i aquí seguim amb més. Fins aleshores, ens veiem. Moltes gràcies.